Molt bon dia, benvinguts al tercer taller de l'Escola d'Estiu del Voluntariat 2020. L'Escola d'Estiu del Voluntariat és una iniciativa de la Direcció General d'Acció Cívica i Comunitària. Volem fer tallers gratuïts i de qualitat per a persones voluntàries, coordinadors i coordinadores de voluntariat i responsables d'entitats. El taller d'avui és eminentment pràctic, per tant, és un repte per nosaltres veure com us podem acompanyar des de la distància i com ens podeu fer preguntes, consultes, si teniu algun problema o si us perdeu durant alguna de les explicacions del nostre ponent. A través del chat ens poseu el vostre nom, la vostra entitat i ens dieu on us heu perdut, quina és la vostra consulta. Intentarem donar resposta a totes les preguntes que ens feu, sempre que no siguin eminentment tècniques o de dispositius o de que no trobeu el programa, perquè som moltíssimes persones en aquest taller i seria complicat donar-vos resposta a tots sense perdre'n. Per tant, intentarem ajudar-vos i qualsevol moment que tingueu un dubte, un problema, doncs vosaltres mateixos a través del xat ens comuniqueu. L'objectiu del taller d'avui és bàsicament que aprengueu a fer vídeos, però encara més important, que aprengueu a fer narratives per xarxes socials, perquè al final la tècnica o com utilitzem un micro o com fer bona gravació potser no és tan important com que la narrativa sigui atractiva i que vosaltres ens pugueu ajudar a... que vosaltres pugueu comunicar i ajudar a les vostres usuaris a saber fer vídeos, a compartir la vostra missió, que aprengueu a explicar el millor possible la vostra iniciativa i a través de vídeos a xarxes socials, que és l'objectiu del taller d'avui. I amb qui farem aquest taller? Doncs amb en Jordi Flamarich. Ell és periodista, és consultor en comunicació 2.0. Tota la seva activitat professional ha estat relacionada amb internet, ha redactat continguts, ha estat cap de redacció, ha moderat entorns virtuals i, finalment, s'ha especialitzat en periodisme mòbil. Per tant, és la persona més adequada per explicar-nos com fer vídeos amb el mòbil i que siguin atractius. Bon dia, Jordi, com estàs? Què tal? Bon dia, Enric. Com esteu tots i totes? Molt bé. Nosaltres, amb ganes d'aprendre a utilitzar el mòbil per fer vídeos, però, si et sembla, abans de començar a que ens expliquis el teu taller, per què és tan important fer vídeos o per què és important tenir un vídeo i que ens ajudi a la nostra comunicació? A veure, internet, amb el pas del temps, tu deies que jo porto gairebé 20 anys dedicant-me al periodisme, a internet, a la comunicació a través d'internet, doncs internet s'ha convertit en una gran tele i les xarxes socials han afavorit una mica aquest fenomen. És a dir, el vídeo és el contingut rei a les xarxes. Llavors, ser capaços de comunicar la nostra feina, la nostra tasca, de la nostra entitat a través d'un vídeo ens ajudarà a tenir un major impacte comunicatiu. I com bé deies tu al principi, jo en els meus tallers presencials, i de fet estic molt content i et dono les gràcies per estar un altre cop aquí en aquesta escola d'estiu, doncs l'any passat de Girona ens vam centrar molt en l'aspecte tècnic, no? com fer els vídeos, com fer els enquadres, recordo, jo estava en el taller, com fer els enquadres, la llum... Sí, exacte. Doncs com col·locar-nos respecte a la llum, els enquadraments, les aplicacions per gravar. Avui el que farem és parlarem de narrativa i el que vull és que entengueu que més enllà de les qüestions tècniques, l'important és saber explicar una història. Llavors, la primera part del taller que farem avui, parlarem d'això, de narrativa, farem uns consells bàsics perquè tots i totes us col·loqueu en situació, perquè ens col·loquem en la situació de anem a gravar amb el mòbil. I la segona part del taller, això que deia l'Enric, a veure si ens en sortim, jo crec que sí que ens sortirem, el que faré és ensenyar-vos a editar un vídeo amb el vostre mòbil. Perquè vull que aneu una miqueta més enllà de simplement agafo el mòbil, faig un clip de 30 segons i aquest és el meu vídeo amb el mòbil, sinó que anem a muntar vídeos per explicar històries. Aquest és una mica l'objectiu d'avui i ho farem en directe. Jo us ensenyaré a través de la pantalla, amb la pantalla del meu mòbil, a fer-ho. Espero que tots i totes tingueu l'aplicació descarregada i si voleu acompanyar-me, doncs muntarem un petit vídeo. Això és el que farem avui. Fantàstic. I jo crec que el vídeo és la millor manera d'explicar coses, perquè al final, avui en dia, una imatge val més que mil paraules, no? Doncs un vídeo encara val més que una imatge.
Sí, que ja, i a més ja, a veure, Instagram té la Instagram TV, tenim els stories, a Twitter els vídeos funcionen super, super bé. YouTube. També poden ser vídeos a YouTube, per exemple, també podeu tenir un canal de YouTube, al vostre web podeu enganxar aquests vídeos. És a dir, la potència del vídeo com a eina comunicativa ara, a dia d'avui, a internet és indiscutible. Llavors, jo crec que us interessa molt i molt ficar-vos en el món del vídeo com a eina de comunicació. Després pots tenir el teu newsletter, pots escriure els teus articles, pots tenir altres eines, però el vídeo com a component clau per fer arribar la teva activitat, no? La teva acció, la teva feina al món, perquè al final és el que fem, amb internet ens comuniquem al món, doncs jo crec que és indiscutible el seu poder. Doncs Jordi, endavant amb el taller i jo, si et sembla bé, si veig que hi ha alguns dubtes o algunes preguntes respecte a com avança, per lo que he entès farem una part més introductòria i després més pràctica. Sí. Si et sembla bé, t'aturo i et faig la consulta o el dubte que pugui sorgir. Cap problema. Pots aturar-me, és a dir, a més, el feedback quan estàs parlant sol a una habitació contra una pantalla s'agraeix moltíssim sentir que hi ha algú a l'altra banda i espero que després amb les preguntes també us senti a la resta que esteu a l'altra banda i que hagueu après moltes coses. Com us deia abans, el que farem ara, començo ja, el que farem ara és fer escalfar motors una miqueta amb l'ABC, de la creació de vídeos per xarxes socials. En definitiva, és la creació de vídeos i farem un petit blog sobre narratives. Si us donaré quatre tipus de vídeos que podeu crear de forma molt senzilla. Els exemples que us posaré potser són una mica top. Quan dic top és que són vídeos molt ben fets, amb bona factura, algun d'ells. No és el que hem d'aspirar nosaltres al principi, per motius obvis, perquè estem començant, perquè no sabem ben bé com funciona. I després ens posarem en matèria, el que faré és ensenyar-vos en directe com muntar un petit vídeo, vale? amb el vostre mòbil, amb una aplicació que vaig descobrir precisament durant la pandèmia, durant el confinament, una aplicació que ja fa molts anys que estava publicada als mercats d'aplicacions, que és gratuïta, que no té marca d'aigua i que té és una aplicació gairebé professional, perquè comparada amb altres aplicacions que faig servir normalment a la meva feina de pagament, fa exactament el mateix i sense haver de pagar. I crec que això és una cosa super, super interessant. Comencem, si us sembla, amb el taller. Aquest sóc jo, ja m'ha presentat l'Enric, crec que no fa falta que us torni a explicar qui sóc ni a què em dedico. Comencem amb aquests 10 primers consells per començar amb la gravació o gravar en vídeo, amb el mòbil. Jo el que us diria, faré abans, us faré una bola extra. Abans farem un 10 més 1. La bola extra és que abans de començar netegeu la càmera del vostre telèfon. Això, veieu? Això d'aquí. Agafeu un drapet i la netegeu. Sembla una tonteria, però molt sovint em trobo quan faig tallers i cursos de gravació amb el mòbil que la creació, no, el vídeo final, està com borrós, es veu brut. Per què? Perquè portem el mòbil a la butxaca, tablet de borrissol, el portem al bolso. Doncs acostumeu-vos a netejar la càmera abans de començar. Quan ens posem a gravar, col·loquem el mòbil en horitzontal. Aquesta és una recomanació bàsica per productes que després vulgueu fer córrer, per exemple, a YouTube o que vulgueu penjar a la vostra pàgina web o a Twitter. Tot i així, aquesta recomanació amb el temps ja no és tan estricta. Hi ha productes com per exemple Instagram, que afavoreixen el vídeo en vertical. I ens podem, doncs podem innovar, podem assajar vídeo en vertical. A nivell de composició, d'enquadrament, el vertical és una mica més complicat que l'horitzontal, però, vaja, que tingueu en compte, quan comenceu a gravar, que si aquell vídeo va per YouTube o va per la vostra pàgina web, feu-lo en horitzontal perquè les pantalles d'ordinadors, bàsicament, que fem servir tots i totes, doncs són horitzontals. El segon consell és que col·loqueu el telèfon en mode avió. Això servirà per dues coses, bàsicament. Primera de totes, perquè si esteu gravant i t'entra una trucada, doncs el mòbil donarà preferència sempre a la trucada. I el segon motiu, més enllà que se't talli la gravació i puguis arribar a perdre el clip que estaves rodant en aquell moment,
El segon motiu és que si tu vas gravant mentre el telèfon també va rebent WhatsApps, va rebent doncs això, notificacions del Twitter, del Facebook, el que sigui, aquestes notificacions entren, tenen un àudio, fan vibrar el telèfon i això farà que el so en aquell moment doncs, pateixi fluctuacions. Tercer consell, agafeu el mòbil bé amb les mans. És a dir, si podeu, si teniu a mà un trípode, pot ser un trípode d'aquests petits com el que veieu en pantalla, o pot ser que agafeu una pinça, venen pinces, a les botigues unes pinces que tenen una rosca que ja està adaptada per un trípode de càmera tradicional, doncs si podeu gravar amb trípode, millor que millor. Si no teniu un trípode a mà, doncs recolzeu el mòbil amb qualsevol cosa que tingueu al voltant vostre. Un fanal, una paret, una taula. O si heu de fer-ho amb les mans, a veure si em veig així, doncs agafeu-lo amb les dues mans, amb els colzes apretats contra el cos per estar el més estables possibles. Molt relacionat amb això és que eviteu una tendència molt, molt típica de quan estem gravant amb el mòbil, que és escombrar. Escombrar vull dir agafar el mòbil i anar-me movent d'esquerra a dreta perquè es vegi tot el que jo estic veient i que la gent no s'ho perdi res. No es perdi res. El millor quan estem gravant amb el mòbil és quedar-nos quiets. I si jo estic en una sala molt gran i tinc la tentació aquesta de moure la meva càmera, no? D'esquerra a dreta, el que faré és fer tres planos. Faré un plano al centre, un plano a l'esquerra, un plano a la dreta, un plano més a prop, és a dir, per exemple, planos fixes, que després, a l'hora de muntar-los, em serà molt més fàcil. I també, si és que estàs gravant amb les mans, un escombrat amb les mans amb el mòbil ajuda molt a moltíssim. Hem de fer que els nostres vídeos semblin professionals, semblin vídeos fets amb un maquinari, no? Amb càmeres professionals i disparats per professionals, tot i que nosaltres no ho siguem. I ja us dic, amb un mòbil es poden fer vídeos de factura professional. Vigileu amb la llum és el punt més feble, col·loqueu-vos sempre amb la llum, perdó, que he tingut un accident. Ja està. Col·loqueu-vos amb la llum a la vostra esquena, de manera que estigui la llum disparant o il·luminant allò que tu estàs gravant, la tens a la teva esquena. La llum és un problema quan no n'hi ha, òbviament, perquè pixelarà moltíssim la meva imatge, però també la llum serà un problema ara a l'estiu, per exemple, ho és a les 3 de la tarda, quan hi ha moltíssim sol, perquè també crema les imatges. Llavors, heu de vigilar, heu d'anar en compte amb la llum i trobar doncs, aquells enquadraments o aquella posició de la càmera que millor aprofiti la llum sense arribar a cremar la meva escena. No feu servir zoom. Estem amb els consells bàsics per escalfar una miqueta amb el taller. No feu servir el zoom. Acosteu-vos, si és possible, a allò que voleu gravar. El mòbil funciona molt i molt bé, la càmera del mòbil funciona molt i molt bé en les distàncies curtes. Com més a prop jo em col·loqui d'allò que vull gravar, els primers planos curts, doncs molt millor, però no resistiu la tentació d'allò de fer així, no? De separar amb els dits perquè es vegi més gran, perquè en el moment que esteu separant amb els dits sobre la pantalla, esteu artificialment ampliant allò de forma digital i la imatge perdrà qualitat, es veurà amb gra. Seguim amb el consell número 7, vigileu, aquest és un clàssic, vigileu amb la bateria del vostre mòbil, que no se us acabi la bateria. Si és necessari pels rodatges, doncs haureu de comptar amb una bateria complementària. Vigileu amb l'espai disponible amb el vostre mòbil, un altre clàssic. No tinc espai per gravar, m'he quedat sense espai en el disc dur del meu telèfon per gravar més vídeos. A la meva recomanació, si voleu fer servir el vostre mòbil per fer aquestes peces que veurem a continuació, que tingueu com a mínim 1,5 GB, 2 GB d'espai lliures en el vostre mòbil per treballar tranquils. Tant pels clips que gravareu com després, quan estigueu muntant aquests clips, al final es convertiran en una pel·lícula, no? en una història, que després exportareu de nou en el vostre mòbil i llavors tindreu doncs, doble d'espai ocupat amb els clips en brut i la creació. Llavors això va sumant. Vale? Vigileu amb l'espai disponible i amb la bateria. Consell número 8. Vigileu també amb l'enquadrament. En el taller de l'any passat parlàvem de planos, aquest any no entrarem en això, estem fent aquests consells. L'enquadrament vol dir que intenteu que les imatges respirin,
Col·loqueu les persones fent servir això que s'anomena la regla dels terços. Els mòbils, molts mòbils, tenen una cosa, si no ho heu vist, destiqueu en el vostre telèfon, que s'anomenen les guies de composició. Són unes ratlles verticals i horitzontals que apareixen quan tens la càmera engegada. Aquestes guies de composició em serviran per jo enquadrar millor les meves imatges. I la idea és col·locar allò que vull gravar, com en aquesta imatge que teniu aquí, allò que vull gravar, col·locar-ho sobre una d'aquestes guies, vale? I deixant que la imatge respiri, que també no només es vegi la persona, sinó també l'entorn d'allò que estic gravant. Consell número 9, ja estem acabant amb aquests consells bàsics per crear vídeos. Capteu varietat de planos. Si pot ser, graveu la mateixa cosa des de diferents punts de vista, des de diferents enquadraments, des de diferents angles, perquè després, a l'hora de muntar el vostre vídeo, tindreu més varietat per escollir i el vostre muntatge serà molt més ric. No ho graveu tot igual, perquè llavors us quedarà un vídeo una mica més pla. I per últim, i el consell potser més important, i per això el deixo al final, vigileu amb l'àudio. L'àudio és quasi bé tan important, o per no dir que és més important, que la qualitat de la imatge. Què significa això? Doncs que si jo faig un vídeo que es veu fantàstic, però l'àudio és un desastre, se sent fatal, la gent no el mirarà. En canvi, si tinc un vídeo que la imatge és bastant pobra, però se sent el que està passant i puc entendre, no?, o seguir la història, la gent s'enganxa. A l'hora de gravar, potser el que us haureu de plantejar si voleu fer aquests vídeos és fer-vos amb un micròfon. És una de les inversions que sí que us recomano que us feu. De micròfons al mercat n'hi ha moltíssims, trobareu micròfons, han de ser micròfons per telèfons mòbils, des de 5-10 euros, els més senzillets, fins a micròfons de 300 euros, no fa falta. De fet, això mateix que porto jo aquí, veieu? Això que porto jo aquí, que és els auriculars amb mans lliures del meu mòbil, arribat al punt, podria ser vàlid com a micròfon pel meu telèfon. És a dir, he de fer una entrevista, doncs agafaré la persona, agafaré el meu telèfon, connectaré els auriculars i li posaré a prop de la cara o a prop de la boca aquest petit auricular, aquest micròfon, per captar la seva veu. Només fent això, l'àudio del meu vídeo puja moltíssim de qualitat. El consell, més enllà d'això, per tancar aquesta primera part de consells, és que al principi ens semblarà tot i potser algunes esteu dient que això és massa pro, no m'hi veig. En pràctica, tot surt millor. És a dir, practiqueu. Ara que ve l'estiu, no?, que tenim, espero, una miqueta més de temps a l'aire lliure, espero, per això deia que espero que tinguem temps a l'aire lliure, practiqueu amb el vostre mòbil i rodeu clips i munteu-los. Vale? I ja veureu que amb la pràctica les coses surten molt millor, també perquè aprens què és el que es pot fer i el que no es pot fer amb el teu telèfon. No és tan important, ho dic avançant amb alguna pregunta, Jordi, el meu telèfon és molt senzillet, jo podré fer vídeos. Sí, clar que pots fer vídeos. El tema és aprendre quines són les limitacions de la teva màquina. Si la teva màquina pot fer coses bé i hi ha altres coses que no les fa tan bé, quan a mesura que vagis practicant, deixaràs de fer allò que no pot fer i et centraràs en el que fa bé la teva màquina i faràs vídeos igualment vàlids, igualment bons. En quant als enquadraments, això, és a dir, no ens aturarem gaire, només fer-vos veure i com a consell que us quedi molt clar aquests 5 tipus de planos que ens ajuden a explicar una història, planos de la cara, de les mans, sobre l'esquena, context i creatiu. Què vol dir això? Doncs que jo a l'hora d'explicar una història, i ara anirem a les narratives, a l'hora d'explicar una història, la manera més fàcil de mostrar-la és anar fent, les històries es construeixen sobretot a partir d'un protagonista. Haureu de buscar, no?, qui és el protagonista de la vostra història. Doncs el gravarem quan estigui parlant o quan estigui fent coses, li gravarem la cara, la seva expressió. Si està fent coses, li gravarem un primer pla de les mans perquè es vegi el que està fent. El gravarem sobre l'esquena, col·locant la càmera aquí darrere, com si estiguéssim espiant el que està fent, com si volguéssim veure què està fent. Així col·locaràs a l'espectador en aquest punt de vista de l'espieta, que dic jo. El plano de context és l'espai on està passant això que estic explicant. Pot ser la vostra entitat, pot ser un acte que hagueu organitzat, qualsevol cosa. I aquest plano creatiu és
ja que tenim una coseta tan petita, no? Un telèfon tan petit com aquest, una càmera, millor dit, tan petita, col·loqueu-la en llocs esbojarrats. O sigui, una miqueta creatius. Col·loqueu-lo, jo què sé, al terra, dins d'un bolso, i que aparegui algú que agafi fiqui la mà dins d'un bolso. Val? Col·loqueu-lo en angles diferents perquè després, quan la gent vegi el vostre vídeo, també se sorprengui amb els punts de vista que heu fet. Però més enllà d'aquest creatiu, penseu cara, mans, esquena. En aquests planos, i són planos cara i mans, són planos curts, planos tancats, amb això podreu explicar una història amb moltíssima facilitat. Jordi, si em permets, sí, abans de continuar, ens pregunten quina és l'aplicació que s'han de descarregar. No sé si pots dir-ho ara perquè la gent se la vagi baixant o si pots continuar. És veritat, és veritat. L'aplicació es diu V-N, tal qual. Vale. V-N. I la busquen, la poden buscar en la botiga d'aplicacions d'Android i la botiga d'aplicacions d'Apple. Perfecte. És gratuïta. La icona, ho dic perquè després la connectaré, però la icona és... Bueno, no et preocupis, si de cas jo la busco i la poso link al xat. Hi ha un link, te l'hauria d'haver passat, Enric. Hi ha un link, busca-la a Google, tenen una pàgina web. Mm-hmm. Perfecte. La busco i la poso pel xat i així la gent ja se la pot anar descarregant. Perfecte. V-N, la icona és... fons blanc amb V-N amb color negre. Perfecte, fantàstic. Et deixo seguir, disculpa. No passa res. Us deia, anem a parlar dels tipus de narrativa. Més enllà de la tècnica, no? Que estan parlant ara, col·locar la càmera aquí, fer servir el micro, quins tipus de vídeos funcionen bé a les xarxes. Jo he anat, no? Arran de la meva feina, vas identificant diferents tipus de vídeo que funcionen. Un primer vídeo que no requereix de nosaltres ni tan sols que haguem rodat vídeos, sinó que tinguem fotos, és aquests vídeos que anomeno jo vídeo amb fotografies i text. Què vol dir això, vídeos amb fotografies i text? Imagineu-vos, hem fet un acte, no? Hem fet una reunió o hem fet un esdeveniment amb el públic, no sé, qualsevol cosa. I ens dediquem, en lloc de gravar vídeos, a fer fotos. Doncs el que podem fer és aquestes fotos, les col·loquem dins de l'aplicació una darrere l'altra, les animarem, aquí us poso les tècniques de dominar, vull dir amb això, doncs, el moviment dins de les fotografies, aquest moviment s'anomena, us ho he posat entre parèntesi, posa Ken Burns, és una tècnica, vale? És la tècnica que fa que les fotos es vagin com desplaçant. Vale? Col·loquem transicions creatives entre les fotos, tot seguit ho veurem, vale? Fem que les fotos durin uns 7-8 segons cadascuna i sobre les fotos col·loquem text. Text animat, virulat, dic jo, amb pastilles de colors, i això explicant el que hem fet. Seran com uns subtítols, però no són subtítols, són com uns títols. Llavors tens les fotos, el text, avui hem fet no sé què, ha estat un èxit i hem parlat d'això. Com les grans idees, i això ho muntes amb una música de fons i ho publiques a xarxes socials. Tindràs un major impacte que també pots fer-ho, l'article resum, que després publiques el link, o pot ser un complement. Jo molt sovint el que explico és, has fet ja l'article explicant, no?, les jornades que has fet i tens un article en text, però també tens unes fotos, doncs agafa aquestes fotos i converteix-les en un vídeo amb les idees clau del text. I fas una cosa com aquesta que us ensenyo aquí. Això fa una web americana. Veieu? Són fotografies. Això està agafat del Twitter. I el que fan és col·locar aquestes imatges. Veieu com hi ha aquest moviment amb les fotos, que fa com una mena de zoom, es van acostant, i aquestes transicions entre les fotos que fan com... Això quan muntes vídeo no és gaire recomanable, però a l'hora de muntar fotos, que és una cosa molt estàtica, funciona molt i molt bé. I col·loques el text per sota, amb les idees clau, això fas que duri 45 segons, un minut, i la gent quan arriba al teu, amb l'escroll, no?, arriba en el teu Twitter, veu aquell vídeo, es queda, s'enganxa perquè això entra pels ulls. D'aquí ja us deia de la importància del vídeo a les xarxes socials per comunicar. Un bon text d'enganxo i un link, aconseguiràs clics, potser sí, però si tens un vídeo amb això, la gent potser s'atura, ho mira i acaba fent clic per acabar de llegir la notícia completa.
Segon tipus de vídeo. Vale? Aquest és molt senzill. Aquest el podeu provar, ja us dic, amb material que ja tingueu. Hem de fer un vídeo a base de fotografies. Segon tipus de contingut molt típic de xarxes socials són els tutorials. Tutorial és anem a explicar una cosa pas a pas. Tots n'heu vist, segurament, moltíssims. Quines tècniques hem de dominar amb aquests tutorials? Aquí us poso storyboarding. Què vol dir storyboarding? Doncs que si jo vull gravar una cosa, no? Vull explicar-la, primer hauré de pensar quins són els punts clau d'allò que vull explicar. Quines són les coses que s'han de veure. Planificar bé el rodatge. Quins planos faré servir? Això s'ha de veure bé. Això s'ha de mostrar bé. Us posaré un exemple, per no parlar així en teoria. Vaig tenir fa poc una formació a l'Hospital de Mataró. Per exemple, els companys de l'Hospital de Mataró feien tutorials d'equipament mèdic. I ho feien abans doncs, fent fotos i amb un PDF i enganxaven allà les explicacions. Ara s'ha d'agafar per aquí, heu de vigilar això. Doncs van acabar convertint aquests tutorials en fotos i això en vídeos. Llavors el que feien era un metge o una infermera feia servir el material, planificant abans quins eren els punts crítics de fer servir aquell material, ho gravaven els planos i bé amb text o bé amb una narració feien aquest tutorial. La música de fons és opcional, depèn del tipus de contingut que estiguis fent. Aquí teniu un exemple, mentre us vaig explicant, tenim un exemple, aquest és, us deia, d'aquells top, d'una marca de begudes que fan còctels. Aquest està molt ben, veieu? Els ingredients te'ls mostro així, un darrere de l'altre, i comença, això és la planificació, aquests són els ingredients, i aquí són els passos. Primer hem d'omplir-ho amb el gel. Ja tenim. Ara afegim aquesta part de beguda. Veieu? Això és la feina de storytelling o de planificació, de l'storyboarding, de dir quins són els punts clau del meu vídeo. No agafen la persona i mentre es va fent, no? No és, això està planificat, gravat a passos, desmembrat i després muntat amb un vídeo amb una, suposo que la sentiu, una música de fons. Tercer tipus de narrativa per xarxes socials, el vídeo selfie. També està bastant de moda. Aquest vídeo selfie, el protagonista ja és la persona que parla, que està explicant una cosa. Se'n veuen molt, sobretot en època d'eleccions, cada cop més habitual que ho facin els polítics, però no únicament els polítics. També ho podeu fer vosaltres explicant la labor que feu a la vostra entitat o associació. Un error a evitar, molt important, és que eviteu mirar-vos a la pantalla. Mireu, jo ara m'estic mirant a mi mateix, a la pantalla del meu ordinador. Veieu quin efecte més raro fa? Perquè estic com mirant de costat. En canvi, si miro la pantalla, us estic interpel·lant. Doncs amb els selfies hi ha aquest problema, que un té la tentació de mirar-se a la pantalla i no mirar a càmera. I es veu una miqueta rara. La vista es veu com desviada. Vale? Col·loqueu-vos en el centre de la pantalla i aquí podeu fer servir transicions creatives. Si feu aquest selfie en diverses ubicacions o en diversos llocs, mira, ara estem aquí, ara estem allà, ara estem fent això, doncs podeu fer servir transicions creatives entre una i altra. Ara parlarem de què vol dir això de les transicions creatives. Aquí tenim un exemple, que us deia, de polítics. Tenim un exemple de l'alcaldessa de Barcelona que en fa molts d'aquests de vídeos selfies parlant a càmera, dirigent-se directament a la seva base. I finalment, el que més m'agrada a mi, perquè és aquest que on pots explorar les narratives, són aquests testimonis. Testimonis o perfils, és agafo, aquí és on fem realment storytelling, expliquem històries. Doncs agafo una persona, la converteixo en la protagonista de la meva història i a través d'ella explico, per exemple, podeu explicar la labor que feu a la vostra entitat, a la vostra associació. La tècnica per fer això són dels vídeos més difícils perquè requereix una planificació més gran. Però en el fons, la cosa es redueix, com ho deia abans, a quatre coses. Primer de tot, una entrevista. Haureu de preguntar-li a la persona, no? Fer-li una entrevista i que us expliqui què és el que fa. I després, el que hem de fer és gravar aquesta persona, us poso aquí fent coses.
Primer entrevistem, tenim el seu àudio, el tenim amb ell parlant a càmera i després el gravem fent coses. I llavors el que fem és, sobre aquest àudio on ell explica l'activitat, per exemple, el que fa l'associació, el que fa l'entitat, col·loquem les imatges de recurs, ara veurem com fer-ho, col·loquem les imatges de recurs d'ell treballant o atenent, qualsevol cosa. Vale? En aquests vídeos, avui ho farem, és important, si el volem difondre per xarxes socials, fer la transcripció de l'entrevista. La transcripció vol dir que haureu d'escoltar el vídeo i amb un Word, jo ho faré amb una cosa que s'anomena Google Docs, els documents de Google, a Google Drive, transcriure el text de l'entrevista, les respostes, i convertir-ho en subtítols en el vostre vídeo. Els vídeos on la gent parla, ja sabeu que les xarxes socials, per defecte, els vídeos venen mutejats, venen silenciats per no molestar. I només la persona s'hi pica, sent l'àudio. Doncs si veus algú parlant i no pots llegir el que està dient, tens menys números que la gent t'acabi picant, que acabi veient aquell vídeo o escoltant-lo. Si tu li poses els subtítols, potser el mira sense àudio, directament llegint els subtítols, amb això en té prou, però ja l'has enganxat i ja li has comunicat el teu missatge. En aquí tenim un exemple, també d'aquests que us deia top, això està fet amb un mòbil. És un senyor, és un exemple de la tele irlandesa, d'un periodista de tele irlandesa, i és un senyor que cada matí, abans d'anar a treballar, se'n va a la platja, allà a Irlanda, se'n va a la platja a recollir brossa que el mar retorna, no? Plàstics, joguines que s'han deixat els nens a la platja, tota mena d'escombraries. I això està fet això, amb un mòbil i muntat amb un mòbil. Fixeu-vos com fa servir planos molt curts, de detall, d'aquesta ampolla, i llavors ve el senyor i l'agafa, i de fons anem sentint, aquí em sentiu a mi, però de fons hi ha una música i el sentim amb ell parlant. És aquesta entrevista que us deia. El té entrevistat i després l'ha gravat fent coses. Va, ara que ja hem parlat i que m'has dit el que fas, ara anem a recollir una mica de brossa i me'n vas explicant. I tenim els subtítols. Aquesta és una peça, tot i que es va difondre per xarxes socials, és una peça per la tele, pels noticiaris de la televisió pública d'Irlanda. Això us vull dir que els professionals de la tele d'Irlanda treballen amb telèfons mòbils, gravant i editant les seves peces amb telèfons mòbils. És a dir, la qualitat dona de sobres per publicar-lo a la tele. Vale? I igualment després ho publiquen a xarxes socials. Pel meu gust, aquest vídeo és massa llarg. Us deia, és per tele, perquè és massa llarg. Les vostres creacions, i ara anem a l'apartat de les duracions, no? Les durades dels nostres vídeos, aquí teniu un quadre, no? De què és el que accepta cadascuna de les xarxes. Doncs per Facebook, accepta fins a 120 minuts, són 2 hores. No, vaja, no us ho aconsello, no crec que ningú acabi veient un vídeo de 2 hores. Twitter, estem als 2:20. La meva recomanació, bé, sigui per Facebook, sigui per Twitter, amb l'Instagram aneu en compte perquè el màxim és 1 minut. Però jo us dic, ja va una mica amb el sentit. Si és per xarxes socials, per aquestes xarxes més immediates, Facebook, Twitter, Instagram, moveu-vos vora els 60 segons, el minut. Difícilment algú s'enganxarà al teu vídeo més enllà de les 60 segons. Si és boníssim, si és boníssima la història i no podeu condensar-la, endavant, estireu fins als 2. Però més enllà de 2 minuts, el mòbil és, faig scroll, faig clic, moc, canvio, m'arriba un WhatsApp, salto, és una mica així boig. Vale? Si voleu fer coses més preparades i fer els vostres vídeos per xarxes socials, també com són, podria ser a YouTube, sapigueu que podeu fer 15 minuts de vídeo, però després, a l'hora de muntar, amb el mòbil, us en recordareu de mi. Un vídeo de 15 minuts és molta feina. Jo aquí vaig a coses molt senzilles, que us permetin comunicar amb agilitat la vostra feina. Vale? Bé, sigui perquè us sigui un acte o explicar-vos el món. També és super, super important. Explicar-vos el món amb un perfil, amb un testimoni, amb un vídeo selfie, explicar-vos el món amb un tutorial. Vale? Aquí és on haureu de vosaltres rumiar quina és la narrativa de les que us he dit, quina és la narrativa que us pot encaixar per aquell fet comunicatiu que vulgueu fer. I ara ha arribat l'hora, ara sí, ha arribat l'hora de que connecti el meu telèfon i us ensenyi a muntar vídeo amb aquesta aplicació. Veuré una mica d'aigua, que m'estic quedant sec.
Jordi, mira, mentre estàs bevent aigua, aprofito per fer-te una consulta que ens han fet diferents persones de diferents entitats que ens pregunten si coneixes o ens pots donar algun recurs per trobar músiques lliures de drets d'autor o que puguin ser utilitzades per, tant pels muntatges d'imatges, com deies, com pels vídeos. Sí, bona pregunta. Mireu, el YouTube té una base de músiques lliures que es poden fer servir quan tu col·loques el teu vídeo a YouTube, tens el YouTube Studio, et pots descarregar aquestes aplicacions, aquestes cançons. Més enllà del YouTube, que seria un primer lloc on anar-hi, tenim bancs de músiques gratuïtes, com pot ser Jamendo, ho dic així a la bèstia, Jamendo, J-A-Mendo, Jamendo, que és .com. Un altre banc, si vols, Enric, els hi pots passar els links, és Bensound, Ben de Ben, B-E-N, sound.com. També és un altre lloc, és un artista, és un músic que crea, cançons lliures perquè la gent les pugui fer servir en les seves creacions. De fet, de Bensound, jo que la faig servir moltíssim, la recomano molt, n'he sentit a anuncis a la ràdio i a la tele. És a dir, anuncis que se surten a la ràdio i dic, ostres, aquest és el Bensound, perquè jo la conec, aquesta cançó l'he fet servir. Vale? Són cançons lliures. Els que pregunteu això, important, quan feu el vostre vídeo, que col·loqueu, aquesta gent el que demana és una cosa només, no et demana diners per fer-la servir, el que et demana és que posis crèdit. Hauràs de posar un titulet allà baix petit que posi music o música, dos punts, bensound.com o Jamendo. Donar crèdit, no? Dir, això ho he tret d'aquí, és l'únic que demana. Si fas això, la pots fer servir sense cap problema. Perfecte, doncs et deixo que posis l'aplicació mòbil i jo ara en el xat us escric els enllaços i també el nostre company de la DGA, que en Christian, també us posarà un recurs de Xarxanet que parla sobre on trobar recursos lliures d'ús. A veure. Un momentet, aquí. Perfecte. Es veu la pantalla, oi? Perfecte. Doncs som-hi. Us deia, l'aplicació és aquesta aplicació que es diu BN. La teniu a la meva pantalla a baix a la dreta, a la cantonada. És una aplicació que us dic que vaig descobrir amb la pandèmia. I ho vam redescobrir. La comunitat de periodistes mòbils anem compartint, no? A través de Twitter i de xarxes anem compartint les descobertes que fem. I aquesta és una aplicació que feia una pila d'anys que existeix, que era bastant dolenta. I un bon dia, un periodista que està a Alemanya li va donar per obrir-la un altre cop. I va dir, ostres, aquesta app ha canviat moltíssim. Si aquesta app és top, o sigui, ens permet fer de tot. I és gratis. I no té publicitat i no té marca d'aigua. I, bueno, tots com bojos la vam començar a trastejar de nou i la veritat és que a mi em sembla una app fantàstica. És gratis per iOS, per Apple i per Android. Pels que estigueu amb un Android, jo faig servir el meu iPhone, vale? Que és el que em permet ensenyar-vos la meva pantalla. També l'he fet servir amb Android. Ho dic perquè els companys i companyes que aneu amb un Android tingueu en compte que alguna de les coses que jo digui ara faig clic aquí i faig clic allà, potser no la teniu. O potser no està igual, està a dalt, està a baix, perquè l'app no és idèntica. Fa el mateix, però no és idèntica. És una aplicació que està molt viva. Quan dic això que està molt viva, vull dir que la van actualitzant molt sovint. Se n'ha adonat aquesta gent que ara tenen com el seu momentum amb la pandèmia, amb el confinament. Hi ha hagut molt ronron amb aquesta app i estan molt actius i la van millorant. Per tant, és possible que alguna cosa que jo hagi dit que es pot fer amb l'iPhone i que amb el teu Android no es pugui fer, d'aquí 2 setmanes ja ho hagin afegit. Val? Quan engegueu l'aplicació, jo aquí tinc alguns clips, algun d'ells és el que vaig fer per fer la promo del taller, que haureu vist a les xarxes, vaig fer-ho amb aquesta mateixa aplicació. Aquesta era una app que en principi també era una xarxa social per compartir vídeos. Ara, nosaltres ja no està tan centrada en això, ara el que farem simplement nosaltres és fer-la servir per editar vídeos. Vale? Fixeu-vos, a la part de baix hi ha un botó més i crearem un nou projecte. Quan tenim el projecte,
Jo que us recomano, esteu veient el meu mòbil, vosaltres que us vaig fent consells, eh? El que us recomano és que quan hagueu fet un rodatge, guardeu tots els clips d'aquest rodatge en una carpeta del vostre mòbil, de la galeria, tots els mòbils. Un iPhone, un Android permeten fer carpetes. Doncs les guardeu. Jo, en aquest cas, faré les meves pràctiques, la faré la pràctica aquesta amb vosaltres, amb un exemple real d'una cobertura que vaig fer amb el meu mòbil amb un acte de la UOC, de la Universitat Oberta de Catalunya. I deia, tots els clips els tinc aquí. Per què? Per què ho faig així? Perquè això va ser el mes de setembre de l'any passat, potser. I sí, del setembre de l'any passat. Doncs, si jo ara hagués de buscar, no?, en el meu mòbil, on estan aquests clips, em tornaria boig. Doncs, consell, fiqueu-los dins d'una carpeta. Aquí tinc els clips i el que podem fer és anar-los marcant un darrere l'altre, tal com els vulguem col·locar dins de la nostra, taula d'edició. Jo aquest el desfaré, marcaré un primer aquest senyor d'aquí, després aquesta noia parlant i aquest vídeo tancat. Pots agafar-ne només un i després anar afegint. No és obligatori, vale? I la decisió que prens ara no t'obliga a res, després pots desfer-ho. Però bueno, si ja tens les idees clares de com vols explicar el teu vídeo, doncs aquí ja estàs fent una preedició, no? Estàs ordenant els clips com tu els vols. Ja els he seleccionat, li dono el botó blau que està a la part inferior per continuar, per seguir endavant. I teniu davant vostra la taula d'edició de l'aplicació. Distingirem dues parts. La part superior és on està la vista prèvia del meu vídeo. Si jo li faig un play... Compartir l'experiència. Val? Aquí l'àudio es tallarà una miqueta. Corporal dels ODS. Vinga. Doncs som avui aquí, 25 de setembre, coincidint amb el 4. Aquesta vista prèvia, ja us dic, és en temps real, tu vas clicant i podràs anar veient el que estàs fent. A la part inferior tenim és pròpiament la taula d'edició. A la part de baix del tot tenim els clips. Són 4 pistes. Després es poden fer més, però són 4. Primera tinc els clips de vídeo. A sobre tinc una segona pista de vídeo. A sobre, si aneu llegint, una miqueta espero que ho pugueu llegir bé des de casa, veieu que hi posa Tap to add subtitles, és per afegir els subtítols. I a l'última, a la dalt de tot, Tap to add music, afegir música. Vale? Disculpa, ens sí. Pregunten si l'aplicació també serveix per gravar vídeo. No. Que jo sàpiga, o no ho he fet servir, però en qualsevol cas, la resposta és no i no us ho recomano. No ho recomano. Recomano que graveu amb l'aplicació de vídeo. Amb la que ja porta el mòbil instal·lada. Sí, o alguna que us pugueu arribar a baixar que us agradi més que la que té instal·lada. Vale? Això tindríem per parlar-ne també molta estona. Però, com a norma, us recomano que l'aplicació que edita, per editar. Si l'aplicació que edita, a més, grava vídeo, la gravació de vídeo amb aquella aplicació serà de menor qualitat. No tinc... Per què? Perquè el desenvolupador posa esforços en allò que és el core, la cosa més important de la seva app. Llavors, amb el mòbil hem de fer cada cosa amb la seva aplicació. Gravem Perfecte. Amb l'app de vídeo i editem amb l'app d'edició. Tot en Perfecte. Un, mala idea. Vale, fantàstic. Us deia, tenim els clips, vale? hem importat els nostres clips i anem a investigar una miqueta aquesta aplicació. El primer que ens farà falta, per exemple, és retallar la durada dels clips. Ostres, jo això ho vaig estar gravant, igual me'n vaig estar 10 segons i no vull tan llarg. Com puc retallar la durada dels clips? Vale? Anirem fent diferents coses clau a l'hora de muntar un vídeo. Jo tinc aquests 3 clips, els veieu? Estic movent-me amb el dit així cap al costat sobre aquesta filera. Selecciono el primer clip. Quan el selecciono em diu la durada, 5,40 segons. I jo el vull fer més curtet. Tenim dues estratègies. La primera estratègia és agafar per l'esquerra o per la dreta i retallar el clip. Veieu? Ho estic fent per la dreta. Veieu com ho estic fent? Retallo i ara dels 5 segons que durava, doncs el faré durar 3 segons i mig. Amb la vista prèvia, vosaltres podreu ajustar quin és el moment que us agrada més. Aquesta seria la primera manera de fer-ho. Pots fer-ho des de l'esquerra o pots fer-ho des de la dreta. La segona manera és fer una tisorada, no tallar. Jo estic amb el meu clip
i mira, fins aquí ja em sembla bé, aquí passa alguna cosa que ja no vull que es vegi. Amb el clip seleccionat, veieu a la part inferior, a baix de tot, que tenim, ara ho estic movent, una barra d'eines, hi ha unes tisores, split, anem a split, i hem tallat el vídeo per la meitat, hem fet una tisorada. I aquesta cua, li direm cua, que em sobra, la selecciono i l'esborro. Tan fàcil com això. Si en qualsevol moment us equivoqueu, hi ha hagut una cosa que no ha funcionat, fixeu-vos que teniu al costat dels botons de reproducció, allà on està el play, just a sobre de les pistes, hi ha una fletxa cap enrere. Això em desfarà els canvis que he anat fent. I en teniu molts per desfer, podeu desfer moltes coses. Bé, això ha quedat clar. Agafem el clip, estirem per esquerra o per dreta per acabar d'ajustar la seva durada. Per exemple, aquí, en el clip del costat, aquí jo ja m'ho sé, però veieu que està somrient. Jo amb el dit, igual no està fluid el vídeo com us arriba a través d'internet, però jo veig que ja està somrient i sé que quan fa alguna cosa així amb la boca ja està a punt de començar a parlar. Doncs aquí faig tisorada i em carrego, elimino la cua del davant que està somrient i encara no està a punt de parlar. Vale? I comproveu. Avui aquí 25 de... Igual m'he passat, desfaig i torno a fer-ho. Vale? Si no, ho farem així. Retallaré. Perfecte. No ajustaré el mil·límetre perquè no té sentit que m'aturi. Vull que veieu el flux. És a dir, la primera cosa que estem veient és estiro esquerra-dreta els meus clips per escurçar-los. Ho faig tisorada, vale? I esborro la part que em sobra. Entre clip i clip, vaig a deixar de seleccionar. Fixeu-vos que entre clip i clip tenim un símbol de més. També al principi de tot. Vale? Però fixeu-vos ara d'entrada entre clip i clip. Aquest símbol de més, quan arribo, tenim les transicions. Deixem un momentet que faré mutejar, perquè si no m'estarà fent la guitza. Coincidint amb el quart aniversari. El que fem servir amb les transicions, el que farem amb les transicions és com encadenem els dos clips. Vale? Va sonar en l'àudio, però no us preocupeu que ja ho superarem, això. Dic, com s'encadenen els dos clips? La transició bàsica és que no hi hagi cap transició. Sembla una tonteria. És no posar-ne cap. Això s'anomena edició per tall, queda tallat. És la normal i l'habitual quan estem mirant doncs, una pel·lícula o un clip normal i corrent. Vale? Després tenim la fosa, l'encadenat. Vaig a provar-la. Vale? Posarem aquí. Doncs es diu dissolve. Doncs som avui. I podem marcar la durada. Doncs som avui. Som avui aquí, 25 de setembre. Ja ho tenim. El dissolve, aquest encadenat, i el tall són les dues maneres bàsiques d'enganxar clips. Després hi ha altres tipus de... Tenim altres tipus de transicions, com per exemple, potser en el vostre Android surten menys, eh? Per exemple, rotació, veieu? Cercle, que fan coses més boges, eh? Pixelar, eh? Unes són molt xules, eh? Depèn del tipus de vídeo que estigueu fent, un swipe, que és, vale? Aquestes transicions que jo us estic mostrant aquí ara mateix, vertical, horitzontal, aquestes transicions són les que jo us deia transicions creatives. Doncs recordeu que us deia entre les fotos, transicions creatives, que tu pots ficar dues fotos i entre foto i foto un rotate que faci uip, i et fiqui l'altra foto. I això ho fas més interessant. Piquem les transicions, la durada de la transició, i diríem apply. Jo faré, per exemple, el pixelar, aquest últim. Vale? Quan hagueu canviat la transició, fixeu-vos en la part inferior de la meva pantalla, on tinc el clip, em indica, veieu, que hi ha els píxels i aquí del costat tenim la fosa, veieu, que s'encadenen una i l'altra. A principi i a final del clip, quan fem clic en el símbol, el que podem fer
allò que no ve, el fet o començar des d'un negre, pantalla negra, i fem la transició cap a la imatge, o al final del meu clip tinc la imatge i fundido a negro, que s'anomena. Ho podeu fer així, tant al principi com al final. Veieu? Me'n vaig al final. Al final, per cert, al final, anoto, fixeu-vos, al final, una cosa que fa aquesta app gratuïta és ficar-nos 3 segons de propaganda amb un clip. Jo aquest clip negre no l'he posat aquí, d'acord? Doncs, si voleu, recordeu-vos, abans de fer, la publicació del vídeo, agafeu aquest clip del final, que dura 3 segons, i li dieu delete, i l'esborreu, d'acord? Us deia, si vull acabar el meu vídeo amb, amb un fade to black o un fade to white, és a dir, pantalla blanca, pantalla negra, i faig pantalla negra, 2,8 segons, i farà aquest efecte que esteu veient, s'apaga, i sembla cap al negre. Hem vist com importar els clips, hem vist com fer les transicions entre els clips. Depèn del tipus de vídeo que estigueu fent, us recomano que feu transicions clàssiques per tall, és a dir, no transició, sense transició, o encadenat, no els estireu molt els encadenats, duració de 0,5 un segon, si no es veu molt forçat. Si és un vídeo més esbojarrat, si és un vídeo més de fotografies, que les fotografies no es mouen i li volem donar dinamisme, podeu fer servir aquestes transicions creatives, pixelat, voltes, escombrats, el que vulgueu, però en un vídeo amb imatge això mareja i embafa. La gent dirà, aquest vídeo, vale? Intenteu no abusar-ne. Jordi, pots tornar a fer una càrrega d'un vídeo perquè ens preguntaven com es feia la càrrega perquè algú se'ns ha perdut en aquest punt, si pots afegir un vídeo més i sí, així ho veuen. Sí, ara, us deia, al principi, quan obres un nou projecte, has de buscar-los amb el teu mòbil i anar-los agafant per ordre que els vols col·locar. Si ara ja ho tenim en marxa, si jo volgués agafar un nou clip, veieu que al final de tot hi ha un símbol més? Clicaria aquí en el símbol més i tornaríem a fer el mateix. Aniria a buscar la carpeta on tinc el meu clip i en el meu cas, veieu que ja em diu hi ha 3 clips que estan importats, doncs agafaria aquest de 10 segons i li diria OK i he agafat un altre clip nou. Vale? És el símbol més al final de la filera, diguem, de la taula d'edició. Perfecte. Jo crec que queda clar ara. Vale. Fantàstic, gràcies. Seguim. Anem a afegir subtítols. Us deia, tot i que aquí sentiu... Hem incorporat... Som avui aquí, 25 de setembre, coincidint amb el 4 aniversari de la... Tenim aquesta entrevista, allò que li vaig posar un micro de corbata. Aquest micro val 20 euros, és una gran despesa. Doncs, amb aquesta tecla, el que farem nosaltres és col·locar-li els subtítols perquè després la gent, quan ho vegi a les xarxes socials, si es té mutejat, ho pugui llegir igual. Com treballo? Com us recomano treballar? Jo ho faig tot mòbil, vale? Pot dir que ho treballo tot amb el mòbil. Llavors, el que faig és els subtítols me'ls col·loco, els pico, amb paciència, amb un document que tinc a Google Drive. Vale? I el que faig és, ara veureu com de Google Drive, amb ajuda del multitasking del meu telèfon, saltant d'aplicació, aniré enganxant els textos. Vale? Per afegir aquesta capa de text, el que farem és col·locar-nos en el moment que volem que comenci i ara fixeu-vos on estic jo ara, 2 pistes per dalt, on allò em diu Tab to add subtitle, li donarem en la icona de l'esquerra del tot, on diu Més, i em surten els diferents subtítols que puc fer servir. Són com presets de subtítols. Jo aquí vaig a l'estàndard, cadascú de vosaltres podeu investigar la resta, vale, de tipus de subtítols. Me'n vaig a l'estàndard i el customitzarem una miqueta. Dic títols subestàndard i aquesta és la caixeta on puc començar a escriure els meus subtítols. Jo ara saltaré d'aquesta app i me'n vaig a l'app del Google, de Google Docs, on tinc les tecles. I selecciono una mica de text. Faig així, aquesta primera part. Això ja ho he sentit que ho deia, no? Som aquí, 25 de setembre, i ho copio. Me'n torno a l'aplicació de vídeo i aquí dins ho enganxo. Primera cosa que veiem, ostres, aquest text és massa llarg i se'm surt a banda i banda. Clar, haurem de fer un parell de línies. Llavors haurem de col·locar el cursor per algun
A veure per aquí. A veure. I farem un return. Mira, encara no. Farem per aquí. Va, millor, inclús amb alarm. No em vull... Aquí, vale, perfecte. Ara col·loco el cursor a mitja frase i el faig saltar. Els subtítols els col·locarem, ara els col·locarem a la part inferior, però abans de seguir amb els subtítols vull que us fixeu. Jo l'estic enganxant text, el pots escriure. Estem fent els titulets, per exemple, d'aquell vídeo fet amb fotos, escrius els textos. Fixeu-vos en la barra d'eines. Tinc un tecladet, allò que està amb un guió a baix, és el que em permet escriure. Al costat tinc una T, és el tipus de subtítol. Ho hem decidit abans, però podríem canviar-ho ara. Jo estic amb subtítol estàndard, quedo amb això. Al costat tenim les As, aquestes As, és el tipus de lletra que vull fer servir. En aquesta aplicació teniu algunes lletres clàssiques, com la que estic fent servir jo ara, vale? I algunes més creatives. Vale? Jo ja em comenceu a conèixer, no? Sóc bastant clàssic. Lletra pel sec, clàssica. Vale? Però teniu per escollir i fins i tot aquesta aplicació, ho deixo apuntat, us permetria carregar les vostres pròpies tipografies, però això ja és per més endavant, quan ja sigueu màsters en aquesta aplicació. Vale? Tercer botó, o quart botó, millor dit, el dels colors. Aquí sí que m'aturaré. Per què? Perquè els subtítols clàssics, i n'hi ha de dos tipus, però el més habitual que veiem ara és la lletra blanca. Lletra blanca amb una mica de fons negre, perquè es pugui llegir bé, perquè si no el que ens passarà és que durant el vídeo, en algun moment que algú portarà una camisa blanca, sempre passa, i no es llegirà res que estem dient. Vale? Llavors, aquí, en aquest botó, anem a fer-ho molt senzillet, anirem allò que posa text, border, background. Em vaig a background. I ja per defecte, ja l'aplicació aquesta és bastant llesta. Ja m'està posant el background negre. I li donarem una mica d'opacitat. I fixeu-vos com va apareixent aquest background negre. Els subtítols és un estil, és a dir, jo faig servir aquest, però algú podria dir, no, mira, Jordi, jo no m'agrada aquest fons negre, prefereixo que la lletra tingui un petit perfil, un borde, no?, negre perquè ressalti millor. No vull complicar-vos la vida, eh? Vull facilitar-vos-la. Aquesta seria una manera, vaig a veure l'altra. Desfaig el que he fet, tiro l'opacitat al 0% perquè sigui transparent i en lloc de background me'n vaig a border. I amb el border, mireu, també tenim ja el negre. Ell sol ja m'ho està dient i li dius, dona'm una mica de color negre. Ara ho faré molt bèstia perquè ho veieu bé, vale? Tinc l'opacitat al 75%, la podríem fer al 100% sense problemes. I ara vaig a ser una mica bèstia amb el size, amb la mida d'aquesta línia que envolta a les lletres. Ara ho veureu. Veieu que es nota? Allà podem col·locar-li una camisa blanca a la persona entrevistada que us asseguro que es llegirà perfecte. Vale? Jo, en aquest cas, repeteixo, vaig a fer alguna cosa més clàssic. Agafaré background, opacitat, el 60, 70, 80, com us agradi a vosaltres. I, per últim, hem vist el teclat, el tipus de subtítol, les As que servien per tipografia, per canviar la tipografia, aquesta roda de color, roda cromàtica, em serveix per customitzar els meus títols. I a la dreta del tot tenim la ubicació d'aquests subtítols. I ara mateix estan al centre, veieu? Posició al centre. Alineació, us recomano, centrada, com ja us posa aquí d'entrada. Vale? I li diem, no, col·loquem els a baix. Els subtítols s'han de veure bé. No us passeu que tapin mitja pantalla, però sigueu generoses, perquè s'han de llegir amb una pantalla d'un mòbil. La millor prova és que vosaltres, tal com estigueu ara treballant, ho pugueu llegir sense dificultats. Quan ja ho tinc, li dic OK. I fixeu-vos com el subtítol no deixa de ser com una capa, que és una capa en el meu vídeo, i no deixa de ser el mateix que hem vist fa uns moments amb els clips de vídeo, que puc estirar esquerra i dreta per fer-lo més llarg o més curt. Què és el que hauré de fer? Doncs el que haurem de fer és donar-li el play. Avui, aquí, 25 de setembre, coincidint amb el quart aniversari de l'Agenda 2030. Vale. Aquí és on acaba de dir, espero que s'hagi sentit bé, acaba de dir Agenda 2030, doncs agafarem aquest clip i l'estirarem
fins que coincideixi, vale? Aquí no anirem fent molt. Agenda 2030 pel desenvolupament. Vale. Més o menys, vale? Fins aquí. Estiro la capa de subtítol fins allà on ja ho diu. Llavors, més trucs per anar per feina. Vale? Ara, hem vist com enganxar text d'una altra aplicació perquè em resulti còmode enganxar subtítols, com donar-li forma als subtítols i ara n'hem de fer més, perquè clar, això dura 17 segons, aquesta declaració. Doncs la meva estratègia, el que us recomano és que seleccioneu la capa de text, aquesta capa de subtítols, i hem vist que a sota tenim un menú que em permet treballar amb això, però per sobre tenim com un menú contextual, que seria l'equivalent, és d'aquest color verd, l'equivalent a que jo li faci botó dret sobre, no?, amb el ratolí. I hi ha una opció que hi diu duplicate, vale? És la penúltima. Li dic duplicate i el que he fet és duplicar aquesta capa. Ja en tinc dues. I me la col·loca a sobre, però no hi ha problema, perquè jo toco i aguanto amb el dit sobre aquesta capa i la desplaço al costat. Veieu? Toco i aguanto, desplaço al costat i la col·loco a continuació. I el que faig és tornar-me a anar a la meva aplicació on tinc el text escrit, selecciono això, a veure... Vinga, agafarem aquest text fins aquí, copio, me'n torno aquí, i sobre aquesta segona capa, tinc la primera, la segona, el que faig és dir-li, veieu, edit, l'edito. Selecciono tot el text, enganxo el nou text, em tornarà a passar el mateix, la línia és massa llarga, doncs col·locarem el cursor a mig camí i farem un salt de carro. Sobre els subtítols, és millor que siguin... Depèn de la persona, la velocitat a la que parli, jo parlo molt ràpid a vegades i m'atropello, depèn de la velocitat a la que parli. Però és aconsellable, òbviament, no posar molt de text, que no siguin molt llargs. Podeu jugar amb subtítols de dues línies i una línia, combinant-los. No hi ha cap problema. Vale? Perquè si us queda una cua, teniu un subtítol de dues línies i que acaba dient que cap només amb una, cap problema, el fas amb una línia. No me'ls feu de tres. No me'ls feu de tres perquè ja taparíem, aquí ja li taparíem la boca, quasi. Vale? I tal qual, és a dir, el col·loquem a la part inferior i fem el mateix. Li donem el play. Desenvolupament sostenible i hem aprofitat aquesta data. Doncs aquí és on acaba de dir data, doncs mouré el reproductor fins aquí. I així, espero que ho vegi. Agenda 2030 pel desenvolupament sostenible i hem aprofitat aquesta data per... I aquí, Chino Chano, és una feineta una miqueta de sí, molt meticulosa, però en recordeu-vos, en pràctica això ho fareu super, super ràpid. El primer vídeo us costarà molt, però després ja veureu que us resulta molt i molt senzill. Vale? Afegir-li aquests subtítols, es copiar, enganxar i anar col·locant al costat. Vale? Tornaré a fer una vegada més, perquè ningú se'm despisti. Selecciono el clip amb el subtítol, li faig duplicar, me'l col·loca a la part superior, toco i aguanto aquesta capa i veieu que l'estic movent per pantalla, la desplaço al costat, a continuació de la següent, i un cop ho tinc aquí, me'n vaig a l'aplicació on tinc el text, vale? I selecciono el text, copio, que al final ja agafareu el truquillo de quant de text necessito. Vinc aquí, edito, enganxo, faig el salt de línia, col·locant a mitja frase, vale? Jo ja ho tinc per la mà, eh? A mi em surt... A vosaltres segur que us costarà una mica més al principi, és normal. I comprovo la durada. I hem aprofitat aquesta data per fer una jornada interna amb tota la comunitat de la UOC. Vale. Mira, doncs ja l'he clavat. Dura pràcticament el mateix. Ja ho tinc i vaig fent, col·locant un darrere l'altre. Jordi, disculpa, sí. Saps a Android si existeix aquesta opció de copiar? Perquè les persones ens diuen que no la troben. No sé si ho controles. Seleccionant la capa de text, si els hauria de sortir, no tinc l'Android aquí, però els hauria de sortir aquest menú contextual, si no els hi surt el duplicar, cosa que
m'estranya que no els hi surti, jo crec que hauria de sortir-los. Tenim diverses persones, no? Sí, sí. Vale. Doncs el que haureu de fer és donar-li, veieu al principi de tota la línia on hi ha el text més, donar-li aquí i fer-ne una de nova vosaltres manualment. Heu de copiar, haureu de crear-ne una de nova, ficar-li el títol, vale? Ficar-li el text prova. Vale? Ja tenim aquí la primera diferència amb Android i iOS. Vale? Li he ficat una nova, me la col·loca dalt, doncs l'haurem de desplaçar baix i li haureu de fer, sí, aquí tindreu una mica més de feina, li haureu de fer el mateix tractament. Jo faig el duplicat perquè així ja té el background, ja té el fons negre, doncs aquest text prova l'haureu d'editar i dir-li fons de color al 80%, vale? Haureu de fer-ho un per un. M'estranya, però és possible, si n'hi ha més d'un que està dient-ho, és possible que us passi això. Vale? I ja ho tindríem aquí. A veure. Vale, aquest l'únic que em falta és editar-lo i la posició a la part inferior. Vale? Haureu de fer una miqueta més de tocs sobre la pantalla. Vale? En lloc de fer duplicar, haureu de, amb el botó del principi, el que està al principi de la filera, la T amb el símbol més, crear una nova capa i recol·locar-la i donar-li els estils. Vale? Clar, perquè amb duplicar guardem els estils i de l'altra manera ho hem de tornar a configurar. Clar, exacte. El duplicat de les capes m'accelera processos, que ja copio amb el mateix estil. Hauríem de fer-ho així. Comproveu, en qualsevol cas, els amics d'Android, i ho repassaré amb el meu telèfon, que si no surt aquesta opció de duplicar, comproveu tenint seleccionada la capa a veure si no està aquí sota. Podria ser, no ho sé. Podria ser que us aparegués aquí sota. Vale? Però bé. Bueno. Bé, com a mínim tenim una solució. Exacte. Fantàstic. Anem a afegir... Hem fet els subtítols. Anem a afegir títols creatius. Us parlava al principi, o en la part més de la teoria, d'aquells vídeos fets amb fotos que tenien textos que no són subtítols pròpiament, sinó textos més creatius. Aprofitarem aquesta mateixa capa. Aquesta capa me l'emportaré cap aquí dalt i la deixarem per aquí. Vale? Toco amb el dit, l'aguanto i la desplaço. Ara se m'està solapant, però jo ara, tocant, que ningú se'm despisti, pots canviar-la de lloc fent edit. I amb aquesta última opció li puc dir col·loca't a la part superior o en aquesta cantonada. Si no ens agrada cap de les opcions que em dona aquesta eina, el que podeu fer amb el dit és tocar-la directament en pantalla a vosaltres i ho estic fent jo ara, moure-la allà on vulgueu. Veieu? Jo la col·locaré aquí. Què és el que vaig a fer amb això? Doncs vaig a posar-li el nom. Aquesta noia no està parlant i no sabem qui és. Doncs li direm que es diu Maria García. Ara aniré una miqueta per feina, que ningú se'm despisti. Aquest color no m'agrada. Me'n vaig als colors. Me'n vaig al fons. Li farem un fons de color blau, segon estil de la UOC, i li donarem opacitat al 100%. Una pastilla densa, no? Sòlida. I ja tenim el nom de la Maria. Li direm OK. Aquesta capa, vaig a fer-ho en honor amb els companys d'Android. El que farem és crear una nova capa. Li direm subtítol estàndard. I en aquí ja tenim tres capes de text. Fixeu-vos, el nom, el subtítol i una tercera capa. Li posarem el càrrec. Responsable. Àrea. No sé, no me'n recordo què es dedicava. Vale? Responsable àrea. Llestos. I en aquests subtítols, com estic així una mica creatiu, seran els meus titulets, el que faré és fer-li el negatiu de l'altre. És a dir, el que farem serà col·locar-los al text, al marge de la pastilla de color, que ningú se'm despisti, el color, li diré que el vull de color blau. I el background, li diré que el vull blanc. Opac al 100%. He fet un negatiu. Fons blau, lletra blanca, lletra blava, fons blanc. I aquest el faré una miqueta més petit. Fixeu-vos que si toqueu i estireu les fletxes que hi ha a la cantonada inferior dreta, podeu fer més gran o més petit els textos. Jo el faig una mica més petit i amb el dit
desplaço cap aquí. Vale? Sí, amb una miqueta de gràcia ja veureu que de seguida ho fareu superràpid. I pràctica. Vale? He acabat una mica alts, és desplaçar-ho tot cap aquí baix. Ara estic tocant directament els textos sobre la pantalla, sobre el reproductor. Vale? Fixeu-vos en la part de sota, en la part de la línia, com aquestes tres capes de text ara estan superposades allà petitetes. Vale? He col·locat els textos. Maria García, responsable d'àrea. Vale? Van en paral·lel amb els subtítols i ara vaig animar-ho. Vinga. Vale? Què vull dir animar-ho? Doncs que aquest text, quan entri, selecciono el nom, la capa del nom, i en aquest menú contextual, veieu on diu Motion, moviment, anem a agafar-ho. Vale? I podem decidir diferents animacions. Fade, Scale, Spin, mira què fa l'Spin. Slide. I puc decidir en quina direcció. Ara ho està fent així. Però puc, si fico un altre cop, m'ho fa de costat. O puc fer-li reveal, que aparegui. Cloc. Vale? Jo faré aquest slide. I tenim en aquesta pantalla In Animation, que és el que estic fent ara, just a sobre d'on estic seleccionant. Veieu que sempre és el mateix. Selecciono, és com en les transicions. Les animacions són la mateixa pantalla. Què vull fer? Quan dura, a la part inferior, 0,6 segons. Jo ho deixo així, deixem-ho així. I a sobre, In Animation és l'entrada. Out Animation és la sortida. I la sortida vull que faci un fade, que es fongui. Val? Li dic OK. Me'n vaig al responsable d'àrea. I torno a donar a Motion, perquè veieu, i aquest faré al revés. L'entrada, en lloc de venir des de la dreta, farem que arribi al revés. O millor dit, que arribi de l'esquerra, que arribi des de la dreta. Que es creuin, que facin així. Aquesta és la In Animation, Out Animation, Fade, com la seva companya. I dic OK. Quin efecte farà això? Doncs espero que es vegi bé des de casa. Anem a fer el play. Hem incorporat... Som avui aquí, 25 de setembre, coincidint amb el quart aniversari de l'Agenda 2030 pel desenvolupament sostenible. La durada dels... Això s'anomena en periodisme, anomenem Kairons, un nom així grec, que raro. Són els títols de la persona, que identifiquen la persona i el seu càrrec. La durada, en aquest cas, jo l'he fet durant, si el marquem, aquí no es veu bé, però bueno, durant 3 segons. Jo crec que és massa curt. Podria fer-los una miqueta més llarg. Llavors, estires, es fas una miqueta més llargs i aquest també. Vale? Que... Va molt bé aquesta app perquè de seguida identifica el que vols fer i te'ls enganxa. Vale? Ja t'ajuda molt a fer aquestes edicions molt, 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 molt finetes. Vale? Hem vist, fins aquí, hem vist com importar clips de començament amb la creació del meu projecte. Hem vist després com afegir-ne de nous, recordeu-vos, per la part del final, aquí. Si aquell clip que afegeixes de nou, torno a fer-ho, agafem un clip, aquell clip que agafo de nou, no el vull al final, suposo que ja veieu com funciona l'app, però que quedi clar, jo puc tocar i aguantar sobre aquell clip i mireu, tat-tat-tat-tat, el desplaço i el col·loco a un altre lloc. Vale? És a dir, podem reordenar els nostres clips. D'acord? Vale. Hem vist com ajustar les durades dels clips, dues estratègies, estirant esquerra o dreta del clip fent-lo més curt, o hem vist com passar-li una tisora i tallar-ho. No m'he aturat, perquè no vull tampoc desbordar-vos amb informació, amb totes les coses que hi ha per aquí sota. Ara m'estic movent. Filters, splits, hem vist el split, això sí, la tisorada, els FX, vale? El volum sí que és important. Pel desenvolupament sostenible i hem aprofitat aquesta data per fer una jornada interna amb tota la comunitat. Controleu els àudios, vale? A les vostres creacions. Aquest, igual hi ha un clip que està més fort que un altre i el podeu controlar. Vale? Però aquí hi ha tot un món per descobrir que en una sessió com aquesta... Deixo que no ho faré perquè llavors desbordaríem, no?
capacitat d'assimilar. Anem a lo fàcil, a lo pràctic. Hem vist com afegir subtítols. I l'estratègia que us recomano de tenir tot amb el mòbil, amb dues apps, la de text i de copiant i enganxant, donant-li els estils, i en aquest cas ho he fet amb aquest background semisòlid, no? Del 80%-70% de solidesa, perquè sigui una miqueta transparent. I hem vist com ficar blocs de text, en el cas de del nom d'aquesta noia, inventat, no és el seu nom real, doncs, amb el nom d'aquesta noia, i animar-los. Això amb altres tipus de peces de vídeo, com les que hem vist a la part del principi, ja heu vist que va molt bé per animar aquests vídeos amb fotografies, vale? Amb textos creatius. Ens queden 10 minutets, un quart de sessió. Vull afegir un parell de coses més i veurem l'exportació. Vale? Són molt senzilles. La primera és, no sé si serà el vostre cas, però molt sovint passa, i també està bé que ho tingueu en compte, que tu fas un vídeo i, ostres, funciona. I aquell vídeo es viralitza, que bé. Però saps què passa? Que al final es perd l'autoria. De qui és aquest vídeo? Qui l'ha fet? Una cosa pitjor que triomfar a les xarxes i al final no donar un crèdit del que has fet. Llavors, una manera de salvar-nos d'això és ficar-li una marca d'aigua, un logotip. Vale? Jo ara estic recarregant molt la meva pantalla, però suposo que ja m'enteneu, és a dir, com si fos una tele, no? El que s'anomena en la tele li diuen la mosca. Com ho fem? Us farà falta un arxiu en PNG, els que treballeu en fotografia ja sabeu què vull dir això, un PNG transparent. Vale? Si, ja us dic, és per afinar molt, però el tema de xarxes és important. Jo considero que és important que hi hagi la nostra marca. Si no ho teniu, no passa res, per descomptat. Doncs, agafem aquest arxiu en PNG, una imatge PNG transparent, i el col·loquem en el mòbil, ens la guardem dins el mòbil. I ara el que farem és importar-ho, vale? Veieu en la segona filera, la tercera està dedicada als subtítols, la segona filera. En aquesta segona filera seleccionarem l'apartat de fotografia i anirem a buscar, ràpidament, anirem a buscar la carpeta, aquí està, la carpeta on tinc les fotos, és a dir, no buscaré vídeos, sinó buscaré una foto. Estic fent propaganda de la UOC, no és la meva intenció. Vale? Ja tenim aquest PNG transparent. Vale? I ara l'únic que hauríem de fer és fer-lo petit, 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 que és una marca d'aigua, i col·locar-lo, per exemple, podem escollir col·locar-lo aquí dalt. Vale? Tindrà que es vegi la marca. Una vegada el tinguem col·locat, aquesta marca d'aigua, jo voldré que surti des del principi, estiro cap a l'esquerra, vinga, des d'aquí, fins al final. Mireu, vaig estirant, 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 fins, bueno, potser no tant, estirarem una miqueta menys, perquè aquí al final tinc un tancament. Quan es pixela la imatge, doncs recordeu que em fica d'aquí un pixelat, doncs abans del pixelat ho deixem estar. I aquesta és una imatge que tenim tota l'estona sobre el nostre vídeo, que és com la marca. Vale? Ho he fet així una miqueta a saco, que ara es podria fer més bonic, però aquesta és la idea. Tenim doncs el nom de la nostra entitat, el logo de la nostra entitat, doncs podeu fer-ho. També podeu fer-ho amb una marca de text, per exemple, col·locar un ròtol de text llarg, vale? Com tot el vídeo, i col·loqueu això. Vale? El que hem anat aprenent són les coses que us he anat explicant. Sembla que en Jordi se'ns ha desconnectat. Els que pregunteu per la música, o música, dos punts, sound.com. Jordi, disculpa, disculpa. Se'ns ha tallat una mica la connexió. Si pots tornar a començar amb la frase que des ara mateix. Sí. Fantàstic. Deia que estava parlant dels crèdits, no? De la música. Dic que hem vist com col·locar la marca d'aigua o el logotip de la nostra associació o entitat. Els que vulgueu ficar-li un música, que ara mirarem com ficar música i serà l'última cosa aquella que farem, a baix, a la dreta, aquí al final del vídeo, hauria d'afegir una nova capa de text. Podeu afegir tantes com vulgueu, no tapeu el vídeo,
una nova capa de text, music o música, dos punts, Jamendo o Ben Sound, i ja ho tindríem, ja ho hauríem fet. No ho faré ara perquè ara que vull explicar-vos és l'última part de com afegir música, que és molt, molt senzill. Vale? És simplement, ens col·locarem al principi del nostre clip, ja vulguem que estigui la música, i li donarem a l'última pista. Les hem fet servir totes, les quatre pistes. L'última pista és la pista de música. I en aquí tenim tres opcions, Music, Effect, Record. Aquestes són les opcions que apareixen en el meu iPhone. Anem a Music. El que heu de tenir en compte quan feu servir Music és que això, ja ho hem explicat abans per les vostres preguntes, ha de ser música lliure de drets d'autor. Vale? Vaig al local. En el cas de l'Android, en aquest sentit, és bastant més còmode perquè només que tinguis la música en el teu mòbil ja la pots buscar. En el cas de l'iPhone, els que aneu amb un iPhone ho tindreu una miqueta més... S'ha de fer via iTunes. Els que teniu un iPhone ja sabeu com funciona. Haureu de tenir la música a l'ordinador i a l'ordinador passar-la al mòbil. És una miqueta més llarg. I en aquí busques la cançó que sigui, per exemple, veieu aquestes que tinc de Ben Hound, de Ben Sound, per exemple, Little Idea. Dius. Aquí em farà una vista prèvia de la música. Espero que no soni, baixaré una mica el volum. Que se senti. La podeu ajustar al volum, marcar-li si voleu un fade in, fade out, i li diu OK. I aquí tenim la pista de música. Tenim a baix de tot la pista de vídeo, al mig una pista d'imatge sobreimpressionada, a la tercera pista els títols i a l'última pista la música, que si està molt forta, vale? Si està molt forta, li doneu a opcions i la baixeu de volum. La música normalment la fem servir de fons a les nostres creacions. Podeu posar el 10%, depèn de la cançó, eh? Sobretot perquè se senti a la persona parlar. Aquesta cançó, veieu, aquí acaba amb això. Jo el que faria és, per exemple, retallar-la fins a la careta de sortida. I en les opcions, dir-li que faci un fade out de 2 segons. El fade out vol dir que la música es anirà apagant a poc, vale? De tal manera que quan faci el play... S'acaba la música, entra el logotip. Aquest logotip me'l van passar, me'l van fer ells, el client me'l passava i era com volien que jo acabés el meu vídeo. Hem vist com importar els clips, hem vist com fer les transicions entre els clips, hem vist com afegir els subtítols i donar-los format, hem vist com afegir text i donar-li format d'així una mica més creatiu, com animar aquests clips, vale? A través d'aquests clips, aquests textos, d'entrada, animació d'entrada, animació de sortida. Hem vist com afegir una marca d'aigua en els nostres clips. Ja us dic, podeu fer-ho amb una foto o podria ser perfectíssimament que agaféssiu una capa de text, col·loqueu el nom de la vostra entitat allà amb un fons sòlid, no? una etiqueta, i la feu durar la capa de text tot el vostre vídeo. La feu petiteta i així li doneu la vostra propietat. Aquest vídeo és nostre. Val? Hem vist com afegir música de fons i ja només ens queda bàsicament publicar-lo, no? Fer l'exportació. Haureu vist que en cap moment he dit guardar. Jo he anat treballant aquí i no he guardat mai. De fet, hi ha un botó que posa save, però no funciona. Veieu que està com desactivat? Aquestes aplicacions del mòbil ho guarden automàticament. Si ara l'aplicació es trenqués, allò que puf, no? Es tanca sola, no passa res. Fins a l'última cosa que jo hagi fet, m'ho guarda. Per tant, l'únic que em faltaria ara, això està dins de la meva aplicació, no és un vídeo. He de fer el que s'anomena, en argot és el render, o en aquí li direm exportació. Està a dalt de tot a la dreta. Fem export i tenim les opcions d'exportació. Tot està bé, els àudios ja m'agraden. Editeu, si podeu, amb auriculars, que va molt millor. I tenim les diferents opcions. En aquí, l'aplicació fa la millor proposta, diguem-ho així. Si ho deixéssim així, ja aniria bé. Però anem a veure una miqueta les diferents opcions. Resolució 1080 o 720. Després, més cap a la dreta, teniu 2,7 o 4K. 2,7 o 4K no us ho aconsello, perquè no val la pena. Per xarxes socials, un vídeo 4K ningú veurà 4K.
1080-720. Bueno, si teniu curs d'espai, feu-ho 720. Si no teniu problemes d'espai, feu-ho 1080. Aquests settings, al final, què és el que condicionen? Condicionen la mida del meu vídeo, el pes del meu vídeo. Tal com està ara, té un pes raonable. Si jo anés cap al 4K, el vídeo seria més gruixut, més pesant. Els FPS deixeu a 25, que és el format europeu. Ho dic perquè si aquest vídeo acaba sortint per la tele, es veurà bé. El 30 frames per segon és el format americà, de la tele americana. Hi ha el 24 frames per segon, coses igual una mica tècniques, però que ho sapigueu, és per donar-li al meu vídeo un look així com de documental, de cinema. I per últim tenim això del average bitrate, que és la qualitat amb kilobits, no? La quantitat d'informació, que aquí em posa 6.000. Penseu, si aneu cap a la dreta, si augmenteu la quantitat d'informació en el clip, el vídeo passarà molt més pes. Si aneu cap a l'esquerra, tindrà menys pes, però també menys qualitat. Per això us deia, jo aquí l'única cosa que jo tocaria, si toqués alguna cosa, sobretot, és aquest o aquest. Allò que canvia el bitrate, estic tocant el 720-1080. Això és l'única cosa que tocaria. I normalment a 1080 ja tenim. Li donem OK. En aquí està la part, veieu que a sota m'està sortint l'exportació. Please stay in the... Aquí sí que no hem de sortir, no podem canviar d'aplicació. Aquí està la part que us deia abans, que aquesta aplicació en origen, i encara té aquesta herència, era una xarxa social de vídeos. Llavors ja et posa el títol, la descripció, les etiquetes, publica-ho, era com un YouTube, un intent de fer com un YouTube. Nosaltres no ho publicarem dins d'OBN. Nosaltres estem fent el render, surt alguna publicitat per aquí dalt. Ja tenim el render. I a baix veieu que diu guardar i publicar o guardar a l'àlbum. Què farem? Guardar a l'àlbum. No ho publicarem dins de... I donem aquí i ja tindrem el vídeo a la galeria del nostre mòbil. A partir d'aquí me'n vaig al Twitter, me'n vaig al YouTube, me'n vaig a Instagram i agafant el vídeo de la galeria, el publico. Bé, doncs crec que ho hem vist tot. Es podria complicar la cosa? Sí, però no vull fer-ho en aquest estadi. No crec que estigueu en aquest estadi. Déu-n'hi-do el que hem vist aquí. Hi ha moltes cosetes i ara amb les preguntes que l'Enric em farà arribar ampliarem allò que hagi quedat una miqueta o si voleu que repeteixi alguna cosa, cap problema. D'acord, Enric, quan vulguis, amb les preguntes. Perfecte. Estava fent aquí una mica de recull i per això no t'estava contestant, Jordi. Disculpa. Doncs mira, sí que tenim algunes preguntes. Tenim una que és més de concepte i potser te la faig al final i altres que són més concretes sobre l'aplicació. Mira, per exemple, la Núria de Voluntaris de la Caixa ens pregunta que si fem vídeos amb fotos, ens pregunta si totes les fotos han de durar el mateix o una foto pot durar més. Què ens recomanaries? Jo, a veure, per no complicar-nos molt la vida a l'hora de fer-los, jo els faria totes les fotos que duressin el mateix. Depèn també de les fotografies que tinguis. A veure, pots fer-ho com vulguis, és a dir, no hi ha una norma. Però jo el que acostumo quan ho faig és comptes, col·loques un text per cada foto. Aquest text s'ha de poder llegir de forma còmoda. Només que tinguis una miqueta, no sé, 5-10 paraules, llegint-ho en veu alta, que és el que us aconsello, els subtítols són faves comptades perquè la persona està parlant i tu ho ajustes a la seva veu. Però el text que ningú parla, sinó que s'ha de llegir, acostumeu-vos a fer play i llegir-lo en veu alta amb un to lent. Doncs, normalment, un text, això, de 10 paraules, 15 paraules, o potser una mica menys, trigaràs 5, 6, 7 segons. Entre que entra la foto i fiques el text, jo normalment aconsello això, unes fotos de 7, 8 segons i totes iguals, perquè després ho vas animant. Però vaja, que pots fer-ho com vulguis. Aquí hi ha llibertat creativa, faltaria més. Per l'altre costat, la Mercè Barranco ens pregunta si A50 és tipus documental i si el que tu recomanes és A25.
suposo que es refereix als frames per segon. Sí, deu ser. No? 25 és el format europeu, és el format PAL. Vale? Això té a veure amb la, el número de frames, és igual, és una cosa tècnica, no us preocupeu. El 25 és vídeo normal, el vídeo que tu veus. Els vostres mòbils, els nostres mòbils, tots graven a 30, perquè són, estan fets amb, el, amb la base, no? L'estàndard americà, a 30. 24, el que farà és donar-li al teu vídeo un toc així molt, molt més de documental, però vaja, que tampoc t'has estat molt al quite. Vull dir que deixeu-ho amb 25, que és el normal. Més que res, per si aquell vídeo es veu amb una tele, si després el poseu amb una tele, que es vegi bé. O s'emet, millor dit, s'emet per una tele. Tant de bo, no? Arribéssiu a fer un vídeo que s'emet per la tele perquè ha tingut molt d'èxit. Doncs a 25 és com us anirà millor. Mm-hmm. I després la Clara ens pregunta, ens pregunta si tenim gent, per exemple, quan ens graven que hi ha sorolls de fons o persones parlant per darrere, si hi ha alguna manera de netejar aquests sons quan estem fent un vídeo. Complicat, eh? Sí. És complicat. Jo crec, Clara, que hauríeu d'intentar, en la mesura sí. que sigui possible, gravar amb un bon micro que no t'agafi els sons ambientals. I... Sí, no, això és... Mira, jo, si tens aquest problema, el primer que et diria, Clara, és fes-te amb un micro. Fixa't que jo anava, portava aquell micro de corbata. Si heu de fer entrevistes, si heu de recollir impressions de gent, graveu sempre amb un micro de corbata. Aquest de carxofa, de mà, potser és una mica més còmode perquè no li has de posar la pinça i això, però es veu al micro i queda molt de reportero, de callejero d'aquests, no? Llavors, un micro de corbata, o potser el mateix, us deia, aquest micro d'aquí, que jo l'estic tocant ara i sentiu sorolls, doncs aquest mateix micro ja us funcionarà. Jo, un recurs que els dic a la gent, no sé si es veurà bé per aquí, és agafeu això, em despenjaré això, i li dius a la persona, espero que no em mateu per el que estic fent, i que se l'aguanti, veieu? Estic fent així una mica estirat, que se l'aguanti així. Vale? A mi m'esteu sentint igual, però el micro no surt en pantalla. Veieu? I li dius a la persona a la que entrevistes, agafa't aquest auricular, te'l fiques aquí en el pit, vale? amb la mà, i parla'm. Amb això, només fent això, si el teu mòbil, disculpeu-me, si el teu mòbil té aquest, això, ja tens molta feina feta, i si no, t'acabes comprant. I llavors, responent a la pregunta, Clara, em sembla que es deia, jo he arribat a gravar entrevistes a nens dins d'una aula, quan estàvem fent dinàmica de grup. Un xivarri espantós. Amb el micro de corbata, el xivarri no l'evites, però la persona se sent fantàstic. Amb el microambient del mòbil, amb això d'aquí, no s'hagués sentit absolutament res. O sigui que, Clara, has de buscar un micro. És una de les... Si volem... Recordeu-vos els consells. El consell número 10 era vigileu amb la qualitat de l'àudio. Si volem fer vídeos amb bona factura, l'àudio és imprescindible. Llavors, aquí, si no tenim res de moment, tirarem amb aquests mans lliures i si no, plantejar-nos la inversió, trobareu, buscant a internet, trobareu moltíssimes referències de micros per mòbil. Han de ser micros de mòbil, eh? I ja us dic, els preus van des de 5-10 euros fins a 60, 70, 80. Eh? Amb un micro de 20 euros tenim més que de sobre, inclús menys. Mm-hmm. I us mira fantàstic. D'altra banda, també el Pedro, de xarxes socials de l'Associació de Dones, crec que és, ens pregunta si per ordinador ens pots recomanar alguna aplicació d'edició de vídeo i ell pregunta en concret per una que es diu Videopad, que jo no la conec, no sé si tu la coneixes. No la conec. Pedro, has dit, oi? Sí. Pedro. No. A veure, sí que en conec d'aplicacions per ordinador, però tenen un problema que s'han de comprar i valen molts diners. És a dir, la llicència d'un Premiere, d'un Avid, és una bogeria per multipistes. Després hi ha coses més anava a dir, barates, que et costaran menys, però estaràs igualment gastant 160, 100 euros. No sé, aquesta de Videopad que has comentat. Òbviament, l'edició de vídeo amb un ordinador és molt més còmoda, que us he de dir. Val? Però també té un hàndicap que el mòbil supera, que és aquest vídeo, i no és per fer-me aquí el xulo, amb vosaltres, ni molt menys, però aquest vídeo que us he dit que vaig fer amb la Wok,
em van demanar que fes un vídeo resum d'unes jornades. I jo els hi vaig preguntar, i quan voleu el vídeo resum de les jornades? Em van dir, al final de la jornada, el projectarem amb una pantalla gegant. I vaig dir, hola, jo hauré d'estar gravant i muntant, i vaig fer-ho. I a la jornada, per començar a les 9, van acabar a la 1. Doncs a la 1 estàvem projectant un vídeo resum amb entrevistes, amb imatges de recurs, amb música. Això que he fet jo amb vosaltres, ho vaig fer-ho ja. Llavors, quan un treballa amb un ordinador, el que haureu de fer és, tens les jornades, no? Esteu fent el fet noticiós. Per què les xarxes socials tenen aquest... Perquè és directe, és el moment que està passant. Si jo faig un acte i vull comunicar-lo, i vaig, durant l'acte gravo el vídeo, després me'n vaig a casa, ho fico a l'ordinador i m'estic... Perdré aquesta immediatesa al mòbil, ens permet amb quatre coses, això que us he ensenyat, pim, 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 podeu, durant el mateix moment informatiu, diguem-ho així, podeu explicar-vos al món. Llavors tens aquesta immediatesa, que això amb l'ordinador no ho tens. Però, Pedro, en definitiva, no conec cap solució de software, aquesta seria la resposta curta, no conec cap solució de software per ordinador gratuït, que és el que estem parlant aquí, que faci el mateix que hem vist amb el mòbil. Totes les solucions que jo conec, i no sé si t'ha dit alguna cosa més de Videopad, les solucions que conec per ordinador totes són de pagament i algunes d'elles molt i molt cares. Mm-hmm. Jo crec que queda resposta i bé, potser per una altra edició de l'escola podem plantejar-nos mosca alguna de producció en l'ordinador. Mira, l'Alfred del projecte Home ens pregunta si per fotografia també aconselles aquesta aplicació o alguna altra. Per fotografia entenc que és per fer les fotos. Deu ser, i per editar-les, potser afegir subtítols o sí, algunes... Sí, jo per muntar vídeos amb fotos, aquesta app, per fer aquest tipus de vídeo que us he ensenyat, no? De narrativa, de fotos enganxades amb textos i tenint llibertat creativa en el sentit que pots fer els títols com vulguis, editar els colors, és a dir, que tens moltes opcions, aquesta em sembla molt bona opció. Mm-hmm. Per fer fotos, no, perquè ja heu vist que no és una app per fer fotos. ¿Vale? Després hi ha solucions com Quick, que s'escriu amb Q-U-I-K directament. Aquesta crec que la vam tocar l'any passat a l'escola sí, d'estiu que hem fet. És la que vam utilitzar l'any passat. Sí, amb Quick, ficant-li quatre fotos, tens un vídeo molt dinàmic, amb transicions aquestes molt esbojarrades, que aquí també les pots fer, però després a l'hora de ficar-li text a sobre no és tan... no tens tanta llibertat, et costa una miqueta més. Jo crec que, Alfred, crec que aquesta app, si vols muntar vídeos amb fotos i text i música, aquesta, que hem vist avui, és l'app que millor et funcionarà. I si em permet, Jordi, si només vols fer coses de fotografia, Alfred, amb Canva.com tens com plantilles, et permet afegir textos i subtítols, només per fotografies i a vídeos, crec que és molt millor el que ens ha explicat avui en Jordi. Mira, i crec que lliga una mica amb això que ens estaves comentant, Jordi, ara. La Sandra de l'Encolliga ens pregunta que si fem algun d'aquests tutorials, no, com aquest que ens ha ensenyat de l'Absolut, si és possible accelerar el vídeo, que no sé si es pot amb l'aplicació, perquè sigui el tutorial suposo que sigui una mica més ràpid. Sí, accelerar el vídeo, a veure, el que pots fer és accelerar els clips, mira, a veure, tornem aquí. Aquí no hi ha molt moviment, però bueno, és igual, aquí veus la com fer-ho, vale? Hem vist seleccionar el clip, vale? A sota tenim una barra d'eines, l'estic desplaçant. Doncs a l'apartat de Speed... 2030 pel desenvolupament sostenible i hem aprofitat aquesta data per... accelerar, vale? Pots augmentar la velocitat del vídeo, vale? Pots fer-lo més ràpid. Aquí ho farem una miqueta al cabra. Aquesta data per fer una jornada interna amb tota la comunitat de... No sé si heu notat, no? És a dir, et permet, mitjançant curves, podries col·locar-ho tot a dalt, accelerar la reproducció. S'ha sentit bé, Enric? Hem vist... Una mica com els esquirols aquells de... Sí, de l'Alvin. Exacte. Alvin. Clar, quan parla la gent, quan parla la gent, fa aquest efecte d'esquirol, com deies. Quasi, si només hi ha música, suposo que queda, sí. Deu quedar millor. Si no podem fer-ho automàticament, és a dir, aquí no està passant res, però aquest recurs que comentava la Sandra va molt bé quan una cosa és molt llarga i se'ns fa feixuga, però el volem mostrar, agafes aquest clip, hem vist curves i hem vist regular. Veieu que estic canviant? Aquí puc fer curves, que és només una part del clip, l'accelero. Si faig regular,
puc accelerar doncs, en doble velocitat tot el clip. I veure que... Amb veu no ho feu, perquè queda molt ridícul, però amb, sí, amb coses que estan passant és un bon recurs. Bueno, per fer un vídeo amb un to humorístic potser ens serviria, eh? Home, si fer una accelerada si la... i una parada, alguna cosa sí, així. Sí, clar, aquí amb les curves que pot ser, doncs que comença a parlar, la decla dura moltíssim, acceleres la meitat i tornes a baixar, i és com estar parlant una hora, però vaja, que la resposta curta, sempre per dir, la resposta és sí, Sandra, pots, tens l'eina de speed, vale? Tens l'eina de speed allà baix per accelerar els clips. Pots aplicar l'acceleració a un dels clips, que tens diversos muntats, o a tots. Col·loques allà i dius, vas un amb un i els vas accelerant. I així es veu a càmera ràpida. És un bon recurs aquest. Igual que la càmera lenta, eh? Fer-ho... Però càmera lenta també està bé. Mm-hmm. Mira, l'Eulàlia també ens pregunta, a veure si he entès la pregunta, ens demana si a la línia del so, a la imatge i al vídeo es poden posar diversos arxius, com has fet amb els Chirons. Suposo que vol dir que si podem posar diferents Chirons i textes. Sí. I ella diu que és per posar una veu en off, amb música alhora, per fer algun tutorial, no? I posar un petit vídeo de qui parla al costat del vídeo explicant el que està passant. Suposo que busquen poder combinar veu en off amb imatges i potser fins i tot transcripció i alguns textos més. Sí, sé per on, que sé per on van. A veure. Primera cosa, si tu el que vols ficar-li és una veu en off, la veu en off, que se m'entengui, és una narració que va explicant la història sobre la qual anem ficant imatges. Aquesta veu en off, tot i que jo mireu en la meva pantalla del mòbil, la quarta filera, la dalt de tota la música, quan li dones el símbol més, surt música, efecte, record, que vol dir gravar. Tot i que puc gravar la meva veu en off, jo us recomano que agafeu el vostre mòbil, recordeu-vos el que us deia, cada aplicació, una aplicació per cada cosa, agafeu el vostre mòbil, les notes de veu i feu aquesta gravació. Vale? Llavors, us que escriviu el guió i graveu la veu amb aquest guió, amb micro, de nou, perquè no se senti la reverberació de la sala on estigueu. Llavors, aquesta nota de veu la incorporeu a l'edició com si fos una pista de música. Vale? És a dir, jo només tinc una pista de música, però podria afegir-ne ara una gravació, tindria les dues coses. Llavors, una vegada col·locada aquesta pista de veu en aquí, que tindrà el mateix tractament, no? D'àudio, de volum i tot, que la pista de música. Sobre aquesta pista de veu, col·locaré les imatges que exemplifiquin allò que estic dient. Feu-ho així, no feu al revés. No col·loqueu les imatges i després intenteu gravar, record, gravar la veu en off, perquè és un desastre. Sempre no quadra mai. Aquesta seria, crec, una de les coses que m'ha preguntat. Si es pot fer, pots tenir, igual que jo tinc tres capes de text, pots tenir dos capes d'àudio, de música, diguem-ho així. Una amb una gravació d'una veu en off i l'altra amb música. La mescla, Sandra, la mescla, algun problema ha de tenir aquesta app, eh? La mescla d'àudio no és gaire, no està gaire ben resolta. Què vull dir? Doncs que hi haurà moments que t'agradarà que la música estigui més forta, després torni a baixar i llavors mesclar amb l'àudio de la veu en off, suposo, que anaves per aquí. Aquest mixing, no? Aquesta mescla, no està gaire ben resolta. El que hauràs de fer és, bueno, netejant els clips de música, no? Fent-li tisorada, imagina't, eh? Ara quan entra aquí, doncs agafaria el clip, el tallaria, faria un split i una vegada el tinc tallat, aquest clip d'aquí li baixaria més el volum respecte a l'anterior. Faria un fade in, fade out. No està molt ben resolt. Ho dic perquè si busques això, igual aquesta app no t'ho deixarà fer. O tindràs molta feina que si poguessis fer un mixing com estàs pensant. L'altra cosa, l'altra cosa que havia demanat, el que es pot fer, i vaig eliminar aquesta capa d'aquí, vale? Deixar una miqueta la pantalla del meu mòbil, l'altra cosa és, què passa, i suposo que anava per aquí també la seva pregunta, què passa si se'm fa molt llarg veure durant 17 segons, que és el que dura aquesta capa, aquesta meva parlant, i vull, allò com us deia, el testimoni, l'he entrevistat i després l'he gravat fent coses. I vull sobreimpressionar amb aquesta veu en off, no? Aquesta entrevista, imatges de recurs que he gravat. Doncs el que farem és,
Això, gran pregunta la que ens ha fet. Tenim la capa de vídeo, anem a la segona capa, la de, que està a sobre, justament a sobre, i busquem un nou vídeo. Vale? Em vaig a buscar un nou vídeo. Per exemple, aquest d'aquesta noia parlant. I veuràs que se'm col·loca sobre el vídeo 1, diguem així, sobre la pista 1, una segona pista amb un vídeo que es reprodueix al mateix temps. Al tanto que vaig. 30 pel desenvolupament. Jo ara m'he quedat amb. Ara se sent tot mesclat, anem a arreglar-ho. Primer de tot, aquest clip el que voldré fer és que tapi tota l'escena, que estigui sobre la imatge de la noia, perquè és imatges de recurs. Vale? En aquest cas, amb el clip seleccionat, podria fer-ho estirant la fletxeta que teniu a la part dreta, aquesta d'aquí, podria fer-ho per aquí, però jo el més còmode és a la part inferior. Tinc l'opció de dir-li fill, perquè se m'ha escapat, està aquí, fill. Vale? I al donar-li a fill, la imatge que jo he col·locat aquí sobre tapa completament la imatge que hi ha sota. L'única cosa que em falta és que aquest vídeo que he col·locat a sobre té el seu propi àudio, llavors haurem d'ajustar-li a l'àudio, aquí sota, em vaig a volum. Però no, ja és com... És amb tota la comunitat de la Word per repensar, replantejar-nos com aquesta gent... Vale. I també, disculpeu un segon, perquè ara tenim tantíssimes coses. Un momentet. Aquesta també m'ho carregaré, vale? Perquè no s'ha sentit tot mesclat. Com no estic controlant els volums, disculpeu, que no controlo els volums. Vale. 2030 pel desenvolupament sostenible i hem aprofitat aquesta data per fer una jornada interna. Amb tot... vale? Encara continua... Vale, encara continua sonant massa forta, li donarem el volum. Tota la comunitat de la UOC per repensar, replantejar-nos com aquesta agenda pot transformar... 5%. I ja està. Que se mantengui. Tinc una pista de vídeo on hi ha la persona entrevistada. Aquesta veu de la persona entrevistada em fa l'off del meu vídeo. No gravo jo explicant coses, sinó que les explica ell. Recordeu-vos el vídeo que us he ensenyat abans d'aquell senyor que va recollir brossa de la platja, i sobre aquest off de l'entrevista li incrusto a sobre... De setembre, coincidint amb el quart aniversari de l'Agenda 2030 pel desenvolupament sostenible, i hem aprofitat aquesta data per fer una jornada interna amb tota la... Baixant-li el volum a aquesta segona capa de vídeo, si volgués enganxar-ne més, ja sabeu que no hi ha cap problema. Aquí això ho ajusto com tots els clips, aquest dura 6 segons, faig que duri 5 segons, em col·loco al final, li torno a donar el botó de la icona amb el símbol més, i li fico un altre vídeo i els enganxo. Vale? I vaig ficant aquestes imatges de recurs. L'he entrevistat, fico imatges de recurs, sobreimpressionats, baixo el volum i tinc aquesta mescla perfecta, no?, de l'off conductor de l'entrevista amb les imatges de recurs. Crec que era això una mica... Les dues sí, jo crec que has presentava. Fet una bona explicació i si no era ben bé, com a mínim jo crec que has aportat una idea més de com utilitzar-ho. Vale. Mira, Jordi, ja per acabar, perquè ja estem gairebé en el límit de temps, tenim una pregunta més que crec que pot ser interessant. La Meritxell ens pregunta si hi ha una manera de mutejar el so dels vídeos. O sigui, jo tinc un vídeo que suposo que deuen gravar en ambient i si quan el carrego a l'aplicació es pot treure el so del vídeo. Sí, de fet, crec que la Meritxell ja ho deu haver vist seleccionant el clip en qüestió, bé sigui de la pista principal o en aquest cas, com estic fent ara amb la pista secundària, anem a l'apartat de volum. Per fer una jornada interna amb tota la comunitat. Vale. Vaig en aquest, per exemple, vaig a fer una vista principal, tinc el clip, vale? Me'n vaig a volum, busquem l'apartat de volum. Volum. Versari de l'agenda. I el baixo al zero. Fantàstic. Si li dic apply to all, sí, si li dic apply to all, això no ho hem comentat, però crec que s'entén, si tens botó cancel·lar a l'esquerra, apply to all i apply, només un tic. A l'apply to all el que farà és a tots els clips que hi ha en aquella filera, diguem-ho així, farà el mateix efecte. T'estalvia haver-los de mutejar tots. Vale? I si fas el de la dreta del tot, només l'aplica en aquell clip. Ja la tinc mutejat. Ara aquesta, vale? Aquí. Veieu? Ara ja no s'ha de sent parlar mentre reproduïm. Vale? De fet, al cap dels dos vídeos se sent cap àudio.
Perfecte. Jo crec que resposta a la pregunta. Doncs fins aquí el taller d'avui. Moltes gràcies, Jordi, per aquest taller. Jo crec que ha estat molt pràctic i fins i tot així amb el distanciament físic. Jo crec que la gent més o menys ha anat seguint amb alguns dubtes que hem anat responent. O sigui que jo crec que l'experiència, aquesta primera experiència ha estat molt, molt positiva. Gràcies per estar amb nosaltres i a totes les persones que heu assistit avui al taller de l'Escola d'Estiu del Voluntariat, recordar-vos que aquesta tarda ens veiem a les 6 amb la Mònica Urrutia, que ens donarà les claus per utilitzar les stories d'Instagram. O sigui, que el que avui ens ha explicat ara pel matí en Jordi ho podrem aplicar per les nostres stories i amb la Mònica aprendrem a aprofitar aquests dos coneixements de vídeos a mòbil. Moltes gràcies, Jordi. Gràcies a vosaltres, ha estat un plaer. Espero que hagueu après i hagueu vist que no és molt difícil i us engresco, que us hagi engrescat aquest estiu a fer els vostres vídeos amb el mòbil. Molta sort i que tingueu molt d'èxit a les xarxes. Moltes gràcies. Fins la tarda, nois.